A final de la dècada de 1950 es van començar a crear comissions per tractar els problemes laborals a les fàbriques. Era l'embrió del que seria Comissions Obreres. Després d'algunes reunions prèvies en esglésies del Baix Llobregat, es va decidir fer una assemblea per presentar quatre reivindicacions bàsiques: salari mínim de 200 pessetes, dret de vaga, llibertat sindical i escala mòbil. Un catòlic ens va donar l'església de Sant Medí perquè ens poguéssim reunir allà. I vam organitzar una assemblea el dia 20 de novembre i aquí vam presentar ja les reivindicacions i vam organitzar la primera Comissió Central Obrera de Barcelona. Els millors treballadors de Comissions Obreres que volguéssim defensar en els treballadors i que tinguéssim capacitat per defensar-los, havíem d'anar a ocupar llocs en el sindicat vertical. Però no per fer el joc al sindicat vertical, sinó per, dins del sindicat vertical, organitzar la lluita dels treballadors. A principi de la dècada de 1970, els darrers anys del franquisme van coincidir amb una important crisi econòmica. Les lluites obreres van sortir de les fàbriques i van ocupar els carrers. Les reivindicacions laborals van anar de la mà de les demandes polítiques i socials. Podem dir que el dictador va morir al llit, però la dictadura va morir al carrer. I en aquest sentit, les Comissions Obreres de Catalunya doncs, van tenir un paper fonamental en que això fos d'aquesta manera. Durant tota aquella època era un moviment clandestí, va aprofitar les esquerdes legals de les lleis franquistes per tal d'ocupar algun espai dins d'aquesta legalitat precària que existia en el país. Finalment va arribar la democràcia i la situació social i política del país es va anar normalitzant. Comissions Obreres legalitza al final, diguéssim. El govern va costar la legalització del sindicat, però finalment es va poder legalitzar el sindicat i en aquest procés de legalització vam anar construint sindicat. Vam passar del que era un moviment a ser ja una estructura organitzada per actuar com a sindicat en el marc legal. No? Aquestes són algunes de les qüestions que ara hem d'anar situant, de la mateixa manera que ara i en aquest context nosaltres hem de mantenir també la defensa d'un model de societat que garanteixi l'exercici dels drets de ciutadania.